Hacia adelante. Espera, ahora vamos a ir más carreras. Els que encara queden, passem a seguir al costat de la Pau, que encara queda espai. I omplim esta part esquerra de la plaça. El autobús está lleno de ningú. Yo la verdad que hay medio, yo hace una poca estamos de bien. Ya saben que sí. Voy a ver que utiliza y torna de mitja hora. Que l'autobús està allí palancat. Què? Que l'autobús està És un palancat. èxit, és una alegria veure-vos així a tots. Tenemos que esperar molt rato, dic, poder ni pegar la volta. Si el 29 de novembre forem capaços de donar el primer exemple de participació ciutadana i de reivindicació per l'ensenyament públic, avui ha estat incontestable. Un altre èxit de convocatòria. Més de 50.000 persones només així a València. Més de 70.000 a tot el País Valencià. El 70% de professorat que ha secundat la vaga i més del 90% dels alumnes que han fet que els centres educatius es quedaren buits.